Resum del que ha passat en aquests últims dies, però vaja, en definitiva, volem saber si ens ha de preocupar o no l'evolució de l'economia catalana, si ens ha de preocupar o no que algunes empreses amb història al país estableixin, facin marxar la seva seu social fora de Catalunya. És per això que avui hem convidat aquí a l'estudi de la xarxa Elisenda Palusier, professora titular d'Economia a la Universitat de Barcelona. Senyora Palusier, molt bon dia. Bon dia. D'entrada, ens hem de preocupar o no? Que marxin algunes empreses és preocupant? A veure, d'entrada, marxar és una paraula una mica exagerada, és relatiu. El que han fet aquestes empreses és traslladar la seu legal, la seu social. Fins i tot no han canviat la seu operacional, és a dir, els serveis centrals de moment els mantenen aquí, així com doncs, en el cas dels bancs, les seves oficines, sucursals, etc. Llavors, també, per situar una mica les coses, a Catalunya hi ha 600.000 empreses. Si estem parlant de 40 empreses sobre 600.000 empreses i deixant fora les empreses que només tenen un treballador. Quan dic 600.000 empreses, d'empreses amb treballadors. Llavors, el que ha passat aquí és una combinació, en alguns casos, és una combinació d'un boicot que determinades empreses estan començant a sentir a la resta de l'Estat. Per exemple, en el cas del Banc de Sabadell, havien començat a tenir retirades de dipòsits o tancaments de comptes corrents i en un 90% això els estava passant a la resta de l'Estat. En el cas d'algunes empreses del sector de l'alimentació, si el seu producte s'identifica i va directament a consumidor final, doncs també poden estar patint aquest boicot. Per altra banda, hi ha hagut una regulació exprés del govern de l'Estat amb un decret llei fet expressament per facilitar aquest canvi de seu. I tot això forma part, no ha deixat de formar part d'una campanya de pressió política que es va exercir molt forta entre el referèndum i la declaració d'independència, que d'alguna manera sembla que va tenir els seus efectes perquè es va suspendre la declaració. Però s'ha de relativitzar molt els efectes econòmics sobre l'economia catalana de moment d'aquest trasllat de seus legals. Perquè, anem a la pràctica, és ben cert que són de moment una quarantena, podríem qualificar-les en una quarantena, les empreses que han decidit marxar i, per tant, en el global de les empreses que hi ha a Catalunya i que tenen una producció i un teixit productiu a Catalunya, doncs, en percentatge podríem dir que és un tant per cent baix. Sí que és veritat que també són grans companyies i que, per tant, també són les que aglutinen segurament o més treballadors o més pes sobre el territori. Però si anéssim... A veure, que hi ha 7.000 multinacionals amb seu a Catalunya. Vull dir, relativitzem. Quan parlo de 600.000 empreses, d'aquestes 7.000 són multinacionals. Multinacionals que la seu no la tenen tampoc a Catalunya, la tenen a Suïssa, o la tenen a París, o la tenen a Londres, o la tenen a les Illes Seychelles. I quan parlem de marxar, clar, és que no marxen, estan aquí i han canviat de seu. Les empreses multinacionals en general, el tema de la seu legal, és un tema amb el que juguen moltíssim. Moltes vegades tenen els serveis centrals a Amsterdam, la seu en un lloc que els és més favorable pel que sigui, per minimitzar el pagament d'impost de societats, per exemple. Vull dir que és bastant relatiu. Anem, si li sembla, a la pràctica d'això. És a dir, el que més s'ha comentat o parlat en les últimes hores en la marxa d'aquestes companyies segurament no és l'efecte que tinguin en el dia a dia ni els seus treballadors ni els seus clients, perquè és evident, però sí que pot arribar a tenir una repercussió en nivell d'ingressos i en impostos per a Catalunya? De moment, absolutament mínima, mínima. Situem-nos en una Catalunya que té una Generalitat i que encara no és un estat independent. L'impost de societats, que sí que va lligat on tens la seu legal, l'impost de societats, la Generalitat de Catalunya té rendiment zero. L'ingressa i el cobra i tot el rendiment és per l'administració central de l'Estat. Llavors, en què participa la Generalitat? Doncs en una cistella d'impostos que hi ha l'IRPF i l'IVA. L'IRPF va lligat a on visquin els treballadors. Si no desplacen les sucursals, si no desplacen els treballadors, doncs els treballadors segueixen vivint a Catalunya i, per tant, l'IRPF el paguen a l'Estat i de l'Estat li arriba un 50% a la Generalitat. Pel que fa a l'IVA, el mateix. Els serveis bancaris, que paguen molt poc IVA, algunes operacions només, és en funció d'on estiguin. I, per altra banda, s'ha parlat també de l'impost d'activitats econòmiques, dient que això que anava als ajuntaments ho perdien. Fals, també, perquè l'IAE no té a veure amb la seu legal. L'impost d'activitats econòmiques es paga al municipi on tinguis l'activitat econòmica. Si el Banc de Sabadell segueix tenint les seves oficines a Sant Cugat, doncs pagarà l'IAE que li toqui en funció dels indicadors que hagi fixat l'Ajuntament de Sant Cugat a Sant Cugat. De la mateixa manera que IKEA
que té la seu a Suècia, doncs per les magatzems i per les botigues que té a Catalunya, paga un IAE doncs, a l'Hospitalet de Llobregat o Badalona. Llavors, en cas que Catalunya esdevingui un estat independent, aleshores, aquestes empreses, si decideixen mantenir la seu de l'empresa, penseu que el Sabadell té seu també a Londres, Bueno, si decideixen mantenir la seu a Espanya, estat espanyol, però volen seguir tenint clients a Catalunya, i sucursals, i hauran d'establir una filial o una sucursal a Catalunya i, per tant, hauran de pagar un impost de societats, a banda de tots els impostos normals dels treballadors, etc., hauran de pagar l'impost de societats a l'estat català independent. Llavors, és un impost que fins ara, per tant, no es cobrava. Que fins ara no es cobrava, i això totes aquestes empreses. És a dir, en el moment en què Catalunya esdevingui un estat independent, encara que la seu, doncs, com la d'IKEA està a Suècia, la d'ells estigui a València, a Madrid o a Alacant, hauran d'establir, si volen seguir tenint activitat aquí, o venent aquí, o el que sigui aquí, hauran de tenir una filial o sucursal aquí, i aquesta filial haurà de pagar els seus impostos a la Hisenda de la Catalunya independent. Més enllà dels casos concrets, d'aquelles empreses que han decidit marxar, que han traslladat la seva seu social fora de Catalunya en les últimes hores, el que també ha acabat passant, o el que ha passat en les últimes hores i que hem sabut, és el posicionament d'inquietud o de cert nerviosisme per part del Cercle d'Economia, del que podríem dir el teixit econòmic de Catalunya, amb trucades que s'han explicat i que s'han fet al president Mas, el president Puigdemont, a l'entorn del president Mas també, contactes que el món empresarial ha fet a les últimes hores, especialment abans del dimarts, que era quan estava prevista la declaració unilateral d'independència, que finalment es va suspendre. A què atribuiríem, doncs, i donada la claredat en què vostè ens situa, tot aquest panorama econòmic de facilitats que tindrien les empreses o que continuen tenint sense cap mena de problemes, a què atribuiríem aquesta veu més poruga o més... A veure, la veu empresarial també és diversa. Hi ha entitats formades per empresaris, associacions d'empresaris importants com FENCAT, que no s'han manifestat, al contrari, en aquest sentit. Més aviat han estat sempre i han fet comunicats sempre en defensa del dret d'autodeterminació de Catalunya, sense posicionar-se per la independència sí o no, però sí a favor del referèndum i del dret d'autodeterminació. PIMEC i SECOT també són patronals molt importants que agrupen a la petita i mitjana empresa de Catalunya i que s'han posicionat de manera molt diferent al Cercle d'Economia. En aquest cas, patronals o agrupacions d'empresaris que s'hagin posicionat d'aquesta manera i que hagin fet les pressions d'aquesta manera, només hi ha Foment, que són les grans empreses, i el Cercle d'Economia, que és una entitat híbrida entre empresaris i alguns economistes acadèmics, no tots, una part dels economistes acadèmics molt específica, entre el que destaca, per exemple, el seu antic president, Antón Costas, i també va lligat, òbviament, a la ideologia. Aquí ningú és totalment neutre i també va lligat bastant a la ideologia d'aquestes entitats que és coneguda des de fa temps que són entitats contràries a la independència de Catalunya, però no hem de generalitzar i dir que són tots els empresaris de Catalunya. Llavors, el que sí que és cert és que la inquietud per l'activitat econòmica en general i l'activitat empresarial, el que no agrada és la incertesa, els períodes d'incertesa. Llavors, el problema no és la independència de Catalunya en si, sinó la transició, els costos de la transició provocats per les represàlies de l'Estat, pel boicot, pel no acceptar seure en una taula i negociar les coses de manera civilitzada, com ho van fer Txèquia i Eslovàquia en el seu moment, no? És aquestes campanyes de represàlies, de boicot, d'amenaces, és tot això que genera incertesa. On som ara, no? I és on som ara, Per tant, no ens ha d'estranyar. En el cas dels bancs hi ha una qüestió també bastant concreta, que ja tenien aquests plans de contingència fets, que és que en aquest moment d'incertesa en què encara no se sap l'estatus de Catalunya, no se sap, per tant, quin tipus d'acords estableix amb el Banc Central Europeu, etc., en el moment d'aquesta incertesa, d'aquesta transició, la manera de garantir assegurada la liquiditat sense límits del Banc Central Europeu és tenir la seu legal en un país membre. Vull dir que en el cas dels bancs exclusivament sí que hi havia un factor, diguéssim, que ho podia
entre cometes, justificar, perquè tampoc, perquè encara que haguessin mantingut la seu legal a Catalunya, des de la filial a Espanya haguessin pogut accedir al crèdit del Banc Central Europeu, igual com ho fa bancs americans, el Barclays o el Citibank en el seu dia, etc., que amb les filials a Europa també accedien al crèdit. Però, bueno, es pot entendre que hi hagués aquesta mesura de precaució. Ara, també és veritat que tot això s'ha fet en un context de molta pressió política del govern de l'Estat i, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs això no ha estat del tot, diguéssim, neutre. Hem mirat de posar amb Elisenda Paluzie els punts i les comes allà on toca, allà on algunes de les veus econòmiques hi han posat certa por o cert neguit. Elisenda Paluzie, professora titular d'Economia de la Universitat. Em deixes afegir una cosa? I tant. Perquè en algunes ràdios i televisions espanyoles hi ha algun economista d'aquests alarmistes que ara es veu que s'estan fent d'or, no? Amb aparicions estel·lars creant pànic. Llavors estan dient que tota aquesta història de si comptes pantalles a Múrcia o a València, això no té cap mena de sentit. És a dir, qui garanteix els teus dipòsits és el banc. En aquests moments, tots els bancs a Catalunya tenen garantits els dipòsits perquè sigui el compte corrent a Catalunya o el tinguis a Múrcia. És absolutament el mateix. El que et garanteix és el banc i el fons de garantia de dipòsits, que és una aportació que fan tots els bancs per fer aquesta assegurança. Per tant, no té cap mena no té cap mena de sentit econòmic de cap de les maneres. Al contrari, si hi havia alguna incertesa i algun risc, a l'haver fet el canvi de seu, l'han esvaït completament. Clar, aquí té també molt a veure segurament el subconscient o l'aportar tranquil·litat amb decisions que a nivell efectiu tinguin o no tinguin alguna validesa, però que es dona tranquil·litat als ciutadans, garantint que d'aquesta manera això es pot fer, no? Sí, però és que és igual com... A veure, si tots entrem en aquest escenari, doncs també es podrà dir, mira, posem tots els diners a l'ING Direct, que és el fons de garanties holandès, que ho assegura. I això t'ho assegura més de la incertesa, perquè la incertesa sobre l'economia que generi aquesta actitud de l'estat espanyol de no voler negociar no és sobre l'economia catalana, és sobre l'espanyola. És a dir, la prima de risc que es dispararà davant d'aquestes actituds serà la de l'economia espanyola. Per tant, si torna a haver-hi crisi del deute, si torna a haver-hi crisi financera i crisi del sector públic a l'estat espanyol, aleshores són els bancs espanyols els que patiran, tinguin la seu a Barcelona o la tinguin a Madrid. Per tant, anem una mica amb compte perquè també podem acabar tots donant consells i mira, i al final el que acabaran fent negoci a Catalunya seran els bancs estrangers, perquè allà on algú deixa un mercat, de seguida una cosa està clara, que els buits de mercat s'ocupen. Elisenda Paluzie, professora titular d'Economia a la Universitat de Barcelona. Gràcies per esvair tots aquests dubtes. Fins una altra. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Que vagi bé, fins una altra.